a la pedra, però bé. Ah, la tens aquí. Moltes gràcies. Clar, jo aquí tenia preparat un poema d'una persona que se, fa dir ell historiador i demagog, que és en Joan Tomàs Martínez, espectacular. Jo li dic que ell és el teòric d'aquesta revolta, no? Però no em fa cas. I com a poema aquí a la Pedra Foguera en té un que el troba espectacular i que comença amb un epígraf de què és per ell la poesia, no? I ell diu: si dic poesia és perquè no conec res més demolidor i inquietant. I el poema diu: en nom de la civilització vos mataran a tots i els vostres cadàvers seran etiquetats. El somni de l'error engendra monstres, pot ser sí. El dubte, però, està en el grau de subordinació de les masses. O no? Sapigueu de primer antuvi que cap sacrifici no és en va si hom crucifica un cadell de ministre en fase d'ensinistrament a l'escola privada.